Van a casa dels avis a passar la tarda i a berenar. Hola. Hola. Hola, noies. Hola, nois, com esteu? Bé, Com va l'escola? normal. Teniu gana? Una mica. Què tens crepes i xurros? No, però tinc unes galetes, me les menjava jo quan era petita. Per més que l'àvia ho intentava, la conversa va durar poc, perquè tots es van posar a mirar el mòbil. Ens fem una foto per anar? Sí, mira quina foto m'has ensenyat aquesta tia. Uau. Voleu fer algun joc de taula? Marta, repetim el musical que no ens agrada. Sí. Mira, àvia, aquests youtubers són flipants. Què farem avui, Pol? Aprendrem a jugar al Fortnite. I ara, a jugar. Let's go, baby! Si vols podem jugar això també. Mira, avi, estic parlant amb un amic. Hola, vida de la nit, com estàs? Espero que bé. No podríem parlar amb la gent que està aquí? Tinc la solució. Per sol·licitar l'ajuda de l'avi ninja, marqui 1. Si vol que els seus nets el vinguin a visitar, marqui 1. Si vol desenganxar-los de les pantalles, marqui 2. L'avi ninja s'encarregarà de tot. Gràcies per trucar. L'avi ninja va tallar el wifi. L'avi ninja ha fet justícia. Jo, wifi! Se m'han acabat els megos. Què està passant? Que estava mirant un directe. Què ha passat? Estava en una videotrucada. Voleu jugar? Merda, m'ha caigut el mòbil. Sí. I si juguem una estona al parxís? Com si juga! Tot ha anat bé, no? Sí, feina ben feta. Ai, jo veig un 6. Jo un 4. Sí, una segona. Ens fem una foto?